Estem en un nou vídeo i aquest és el primer vídeo preparant Sant Joan. Les compres a Piro Guardi. Vale? Primer de tot començarem pels trons, vale? De més petits a més grans, efectes i fonts, etc. Bé, primer de tot, tindríem 3 caixes perquè feien una oferta de 2x3 els dies 6, 7 i 8 de juny, val? De xinos, que són aquest petard d'aquí, de la pirotècnia del gato, i que porten un nec de 7 grams, val? I van 100 unitats. Seguim. 100 àguiles de la pirotècnia Arts, val? És aquest petard d'aquí, una mica més gran que els xinos, i un nec de 9 grams, també. Llavors ja aniríem amb els kamikazes, que també són de la pirotècnia del gato, 50 unitats, val? És aquest petard d'aquí, està bastant bé, he sentit que peten bastant, i tenen un nec de 10 grams, val? 10 grams. Llavors, per aquí tindríem ja els que són ja barrenitos, vale? Que serien el més petit de tots, seria el golpeador número 4, vale? Que és aquest petard d'aquí, que és bastant llarg, amb una metxa molt llarga i molt rígida, val? I té un nec, si vol enfocar això, bueno, da igual, un nec de 7,5 grams, val? Van 5 unitats, i bé, del pirotècnia Piresa, ja els provaré perquè no he provat gaires coses d'aquí, val? També tindríem el supergato, vale? De la pirotècnia del gato, vale? És, comparat amb la meva mà, és un petardo amb aquesta metxa que veig que és com la Barreno al final, és com un cartró de retras i una metxa negra, val? I van 5 unitats també i té en total 8,5 grams de nec la caixa. Llavors tindríem el més potent de tot el que tinc aquí, que el seu propi nom ho indica, el más potente, número 8, de la pirotècnia Pibillerzo, que és la primera vegada que compro alguna cosa de la pirotècnia Pibillerzo, i bé, podeu veure que el seu nom li fa referència perquè és un petardo bastant gros, val? 5 unitats, i té un nec de 9,5 grams la caixa. Llavors tindríem aquí els xiulatrons, val? Bueno, igual que no s'aguanta. Tindríem els xiulatrons, que no és, o sigui, és més o menys peta com un golpeador, imagino, però l'he ficat aquí perquè com que fa un efecte, al final, és aquest petard d'aquí, és el típic silbatrueno, xiulatrueno,